Ja quasi sona! Tic-tac, tic-tac, ja surto! Hola! Hola! Ja torno a ser aquí! Ai, hola, Marc! Hola, Joan! Com ha crescut la Berta! Ai, estic tan content, entusiasmat, radiant, eufòric, feliç i molt emocionat de tornar-vos a veure. Estic tan impressionat que tinc la pell de gallina. I és que jo pensava, t'imagines que vas allà, els muntes tot aquell tinglado a la façana de l'Ajuntament? Que aquí hi ha gent que es passa només sense veure el sol, perquè està per la finestra. I després... No ve ningú a veure? Oh, i a sobre aquest any que he tingut planetes. És que em tocava fer reformes a unes finestretes perquè després les coses es fan bellotes i... És igual, la qüestió és que som tots aquí. I a mi hi ha res que m'agradi més que veure molta gent des d'aquí dalt perquè sou tots tan bufons. I ja sabeu què passa, oi que estic content? Que em venen moltes ganes de cantar. Voleu cantar la cançó de l'Eminet? Ai, que bé! I com que em sembla que alguns pares també se la saben perquè l'escolten al cotxe, que cantin també! Música!